Bona tarda a tothom. En nom del Centre de Lectura, moltes gràcies per l'assistència, moltes gràcies per l'assistència també als membres de la mesa. Aquesta conferència que fem avui forma part d'un cicle, que és el segon any que el fem, que li hem anomenat Cicle de Pau i Drets Humans, que el fem en col·laboració juntament amb el Centre de Lectura, amb el Col·legi d'Advocats de Reus i amb l'associació Josep i Lia Silvidal Lletja. Des de la secció de Ciències Socials, Polítiques i Econòmiques, volem fer referència, de fet consta en el programa, tota una sèrie d'actes que aquest és el segon ja que han fet. El primer el vam fer a començaments de febrer, que me fa gràcia dir que va ser una conferència que es va fer sobre les polítiques públiques de memòria del govern de la Generalitat, que el van fer el dia 9 de febrer. Avui fem aquesta taula col·loqui. Després, el proper dia, dimarts, dia 28, fem una conferència dintre de del cicle sobre els nens robats del franquisme, que la farà la Neus Roig, que és una professora que ha fet una tesi molt interessant sobre el tema dels nens robats, i fins i tot farem projeccions de vídeo. Després, el dia 3 d'abril, també dins del mateix cicle, farem tres activitats juntes. Una activitat primera, que fem una visita al refugi de la Patacada, que s'ha d'inscriure perquè el número de gent que hi pot fer la visita està tancat, diguem-ne, és reduït. Després farem a baix, quan vinguem de la visita al refugi, farem la inauguració d'una exposició que es diu Catalunya bombardejada, on hi ha una fotografia o dues de Reus, del bombardeig de Reus, i després farem una conferència a càrrec de l'Ezequiel Gor, que l'hem titulat Els bombardeigs a Reus. Aquest és el contingut del cicle que fem enguany. I volem presentar, jo presentaré en primer lloc el doctor Santiago Castellasso Ribas, que és llicenciat en Dret i en Ciències Polítiques, màster en Pau, Seguretat i Defensa, doctor en Dret per la Universitat de Barcelona, va ser degà de la Facultat de Ciències Jurídiques de la Universitat de Barcelona, vicerrector de Relacions Externes de la mateixa universitat i degà de la Facultat de Ciències Jurídiques de la Rovira i Virgili. És doctor en Dret per la Universitat de Barcelona amb la tesi doctoral titulada El Estatuto Jurídico Internacional de las Minorías Nacionales, Étnicas, Religiosas y Lingüísticas. Ell és investigador actiu a la Universitat Rovira i Virgili en línies de protecció internacional de les minories ètniques, nacional, lingüístiques i religioses i protecció internacional del medi ambient. Recentment forma part de la Real Acadèmia de Doctors i actualment és membre d'un extens nombre de comissions, grups de treball i fòrums relacionats amb la seva extensa i intensa formació acadèmica. Membre fundador del Centre de Dret Ambiental de Tarragona, que es diu el CEDAT, de la Universitat Rovira i Virgili. Ha participat en multitud de ponències, col·laboracions relacionades amb la temàtica que avui exposarà, que fa la intervenció en aquest col·loqui, i és un profund coneixedor de les temàtiques de drets humans, immigració, protecció internacional dels grups minoritaris, de dret ambiental, de pluralisme religiós i de la religió en un estat laic. Actualment és professor de dret internacional públic a la Rovira i Virgili i dirigeix la càtedra que es diu Tarragona Smart City. Quan vulguis. Moltes gràcies, Lídia. Les primeres paraules d'agraïment al Centre de Lectura per organitzar aquest cicle vinculat als drets humans, i ja que m'ha encarregat una mica de coordinar la composició de la taula, agrair al Rubén Viñuales i a l'Andreu Lascors que hagin estat en aquesta taula. Excusar, el senyor Lascors tenia avui un compromís molt important i tindrà que marxar una mica abans de que acabem, i per tant, com no és culpa seva, sinó que vull agrair que en circumstàncies complicades com tenia avui hagi volgut estar amb nosaltres. I amb el Rubén ja hem fet aquesta intervenció com a duo amb alguna altra sessió, i que segurament ens coordinarem bé. La idea clau que a mi m'agradaria transmetre és la importància que ha tingut l'Holocaust del poble jueu
per la configuració actual del dret internacional dels drets humans. Això del dret internacional dels drets humans, de que des de Nacions Unides, des de la comunitat d'estats, hi hagi una preocupació i una intervenció en temes de drets humans, és una cosa molt moderna. És una cosa que comença al 1945. Anteriorment, el que cada estat feia amb les persones que vivien en aquell estat, amb els seus ciutadans o abans amb els seus súbdits, era un assumpte exclusivament intern de la vida dels estats. Un assumpte que els estats eren especialment curosos en que no hi hagués cap intervenció d'un altre estat o de cap institució internacional. Per tant, la creació de Nacions Unides després de la Segona Guerra Mundial suposarà un canvi radical en la forma d'entendre els drets humans per part del dret internacional. I aquest canvi de concepció és radical perquè canvia tot el dret internacional. El dret internacional, des de la seva creació, estava basat en un principi que era la sobirania de l'Estat. Si tinguéssim que situar un moment històric de naixement del dret internacional, diríem que és 1648. Per què 1648? Perquè el 1648 es signa la Pau de Westfàlia. Els dos tractats, els d'Homsbruck i el de Munzrek, que configuren la Pau de Westfàlia. I és a partir d'aquell moment que Europa queda organitzada amb un sistema d'estats modern, amb un sistema d'estats com el coneixem ara. Apareix la forma política de l'estat, apareix la forma política de comunitats sobiranes. I la característica més important de l'estat és que és sobirà. Què significa que és sobirà? Que dintre de les seves fronteres detenta el poder exclusiu i total. Cap altra instància pot entrar a exercir cap poder dintre de les seves fronteres i sobre els seus ciutadans. I com que l'estat és sobirà, detenta la totalitat del poder, no hi ha cap instància, cap autoritat, cap mecanisme internacional que pugui obligar a l'Estat. L'Estat només s'obliga per allò que ell vol obligar-se. Per tant, totes les normes internacionals sorgeixen de la lliure voluntat de l'Estat. Els estats s'obliguen si volen obligar-se. Cap estat està obligat a fer un tractat internacional. Si ell vol, s'obliga per aquell tractat. Els estats volen obligar-se per normes internacionals perquè entenen que així funcionarà millor el món. Si una gran part d'estats ratifiquen, per exemple, el protocol de Kyoto o ara el protocol de París per la reducció d'emissions de gasos que acaben amb la capa d'ozó a l'atmosfera, un estat sol no pot lluitar contra això. Per tant, un estat s'autobliga, accepta una norma internacional si els altres també l'accepten. Un estat accepta comprometre's contra la tortura si altres estats també ho accepten. Però la característica principal de l'estat és que és sobirà, que detenta el poder absolut i total sobre el seu territori. Doncs bé, el 1945 apareix un altre principi que qüestiona, que equilibra, que matisa la sobirania estatal, que és el principi de dignitat de la persona humana. Per primer cop, un text jurídic, la Carta de Nacions Unides, parla de la dignitat de la persona humana. Parla de que un dels objectius pels que es funda Nacions Unides és la defensa i la promoció i la protecció de la dignitat de la persona humana. Des d'aquell moment s'anirà guanyant terreny perquè aquesta idea de dignitat de la persona humana vagi equilibrant, matitzant, limitant, inclús qüestionant la sobirania de l'Estat. Molt bé, l'Estat és sobirà, però té un límit, té una frontera, té un pas que no pot donar, que és la dignitat de la persona humana. I per arribar a aquest punt és determinant conèixer el que va passar
durant la Segona Guerra Mundial. El que normalment es coneix amb els termes Holocaust o Shoah, que és la persecució que va patir el poble jueu a gran part d'Europa per part de l'Alemanya nazi. Un pla sistemàtic per acabar amb la població jueva en el centre d'Europa i que es calcula que van ser assassinats, que van acabar morint per l'acció directa del nacionalsocialisme, uns 6 milions de persones. És veritat que no només va haver-hi un genocidi contra el poble jueu, sinó que també va haver-hi una gran persecució per motius polítics, va haver-hi una gran persecució per motius religiosos, per exemple els testimonis de Jehovà, va haver-hi una gran repressió també sobre altres ètnies, el poble gitano, zíngars de Centre Europa van ser també brutalment represaliats i exterminats, també sobre les persones per la seva orientació sexual, per tant, sobre les persones amb discapacitat. Per tant, aquest concepte de raça superior que incorporava les idees del nacionalsocialisme va ser especialment devastador i es va viure uns moments en Europa on quan més sosteníem de la raó, quan més lliures érem, quan més podíem decidir per nosaltres mateixos, els homes ens convertien en uns jocs per altres homes. Arribàvem a la barbàrie, arribàvem a la destrucció més gran. Hi ha un filòsof espanyol, Javier Muguerza, en un llibre interessantíssim, Des de la perplejitat, que planteja tots els reptes de la modernitat, que diu, després d'Auschwitz, del Gulag i d'Hiroshima, no queda espai pel pensament il·lustrat. Fixeu-vos que utilitza, no deixa títere con cabeza, després del genocidi d'Auschwitz, del genocidi jueu, de les barbaritats dels nazis, però també del gulag soviètic, dels grans camps de concentració soviètics a Sibèria, però també del llançament pel suposadament món lliure de les bombes d'Hiroshima i de Nagasaki, no queda espai pel pensament il·lustrat. Un poeta va dir una frase duríssima que era: si en algun moment la natura tenia com a objectiu, com a finalitat, aconseguir un ésser intel·ligent, avui sabem que ha fracassat. És un moment de gran decepció. Europa sencera està en flames, en runes, milers, milions de persones vagant per Europa retornant a les seves cases i s'han viscut uns moments de crueltat, uns moments de brutalitat impensables. A part de que una part molt important d'Europa va mirar cap a una altra banda mentre s'assassinaven 6 milions de jueus i en total 11 milions de civils que van morir a la Segona Guerra Mundial, a part de totes les complicitats que són moltes des de l'Església, la Creu Roja, molts dels governs, molt gran part de la població que van mirar una altra banda i es va acunyar aquesta idea de l'idiota moral, la persona que podia estar escoltant música de Mozart o de Wagner, que podia estar llegint a Goethe i que anava al camp de concentració a gasear judíos sense plantejar-se la transcendència moral d'allò que estava fent. A part d'aquesta Europa que va patir directament la Segona Guerra Mundial, el genocidi, la barbaritat i la brutalitat que es va viure a Europa és inimaginable. Les tropes soviètiques, quan van entrar a Alemanya, tenien ordre de violar totes les dones que trobessin. Es calcula que en 3 dies va haver-hi més d'un milió de dones violades al voltant de Berlín i de l'entrada de les tropes soviètiques a Berlín. Persones ferides, mutilades, orfes, malalts, que havien viscut la brutalitat, és en aquests moments quan Nacions Unides, quan la cimera de San Francisco decideix incloure en el preàmbul de la Carta de Nacions Unides el principi de dignitat de la persona humana. I aquest principi s'anirà fent gran, aquest principi s'anirà eixamplant, però no serà fàcil, perquè el primer que fa Nacions Unides és encarregar
fer un tractat de drets humans amb un tribunal de drets humans. Llençant el missatge, tenim que aconseguir un tractat de drets humans que s'obliguin tots els estats i que tingui un tribunal per jutjar els incompliments dels estats. I no se'n surten. Inclús en aquests moments els estats no es posen d'acord. I tots els estats comunistes diuen que només volen drets econòmics, socials i culturals. Drets que obliguen a l'Estat a prestar serveis a les persones. Sanitat, educació, vivenda, treball. I el món capitalista liberal diu que només vol els drets civils i polítics, els drets que protegeixen a la persona de l'acció de l'Estat, llibertat de pensament, de consciència, de religió, llibertat de manifestació, d'associació, i no es volen ficar d'acord. És impossible fer un tractat de drets humans i per això finalment s'opta per fer dos tractats. Quin fracàs! Inclús en aquests moments no som capaços de posar-nos d'acord i fem dos tractats diferents, un de drets civils i polítics i un de drets econòmics, socials i culturals. Els comunistes diuen que els drets civils i polítics són paper mullat, decadència burgesa, no serveixen per res perquè la gent es mor de gana. Els liberals demòcrates diuen que els drets econòmics, socials i culturals són una intervenció il·legítima de l'Estat que resta llibertat a les persones i les converteix en una maquinària de l'Estat. Per sort, René Cassin, el delegat francès encarregat de negociar fer aquest tractat, amb l'ajuda incalculable d'una dona, normalment ens oblidem el nom de les dones en la història, de Eleanor Roosevelt, la viuda del president Roosevelt, van tenir una idea genial. Ja que no podem fer un tractat i farem dos, fem una declaració universal de drets humans, fem una declaració prèvia, que serà només una declaració, no serà un tractat, però que ens serveixi com a formulació ètica per tota la humanitat. I ni així se'ns van sortir massa bé. 8 estats van decidir abstenir-se. Tots els estats comunistes van dir que no volien votar la declaració perquè tenia un tufillo massa liberal, perquè era massa poc social. Sud-àfrica va dir: jo tampoc voto la declaració perquè diu que negres i blancs són iguals i això és una barbaritat. És la Sud-àfrica de l'apartheid. I Aràbia Saudí també va dir: jo tampoc voto la declaració, perquè potser negres i blancs sí que són iguals, però això que homes i dones tinguin els mateixos drets va contra la xària. I això de que les persones puguin canviar de religió va també contra la xària. I per tant, assistim a una aprovació el 10 de desembre de l'any 48, no massa entusiasta la de declaració. Però aquesta declaració anirà agafant força de mica en mica. I aquest concepte indeterminat de drets humans, quan es diu Nacions Unides ha de protegir la dignitat de la persona i dels drets humans, progressivament l'anirem interpretant com que drets humans és el que diu la declaració que és, i progressivament aniran agafant força. Però cal recordar, i acabo amb això, el dia abans d'aprovar la declaració, si la declaració s'aprova el 10 de desembre de l'any 48, el dia abans d'aprovar la declaració, el 9 de desembre, el dia després, perdó, l'11 de desembre, s'aprova la Convenció contra el Genocidi. I per primer cop es decideix que els estats perseguiran i jutjaran el genocidi allà on es produeixi. Ha nascut no només la tipificació d'un delicte nou, una paraula fins abans quasi desconeguda, que ja ens explicaran d'on ve, genocidi, la persecució i intent d'eliminació d'un grup ètnic, racial o religiós, es perseguirà a tot el món, però ha nascut també un principi de justícia universal. Hi ha uns crims que no són assumpte intern dels estats, que s'han de perseguir allà on es trobin els culpables. Hi ha uns crims que passen a ser un assumpte de tota la humanitat. I això és el que donarà naixement anys més tard, a l'any 93, fixeu-vos, a l'any 2000, fixeu-vos que tard ens anem, a l'acord permanent, a l'acord penal internacional, un tribunal que podrà jutjar els criminals internacionals. Ha estat determinant que a l'acabar la Segona Guerra Mundial les tropes americanes, principalment les tropes americanes, decideixin jutjar els criminals.
i decideixin fer els judicis de Nuremberg i de Tokio. I en els judicis de Nuremberg, a part d'incriminar per temes de guerra, per crims de guerra, apareix la idea de crims d'humanitat i s'utilitza per primer cop, encara que no en la sentència, la idea de, del genocidi, l'expressió genocidi. I és en aquest moment que Nacions Unides agafa la idea de que ara en endavant, en comptes d'haver-hi tribunals ad hoc per jutjar criminals després d'un conflicte, qualsevol crim contra la humanitat ha de ser jutjat. I fa la Convenció contra el Genocidi, on dona poder als estats per jutjar aquests criminals independentment de que hagin comès el genocidi en un país o un altre, independentment de que sigui no nacional, independentment de que tinguin algun vincle o no en el país que el jutjarà. Apareix el principi de justícia universal, principi que avui s'està qüestionant molt, però que neix en aquest context i en aquest moment. Declaració Universal de Drets Humans i Convenció del Genocidi canvien la història de la humanitat. I ara sí que acabo, podem dir que el principi de la sobirania exclusiva dels estats comença a quebrar-se, comença a trencar-se el 1945 amb aquests textos i que comença a emergir un principi nou, el de dignitat de la persona humana. Principi que si continuem desenvolupant progressivament ens portarà a una idea de sociabilitat de tota la humanitat, a una idea de la pàtria de la humanitat, a una idea on no hi hagin espais foscos dels drets humans, on no hi hagin estats o territoris on parlar de drets humans sigui encara una utopia i ens acabarà portant a una república mundial d'homes i dones lliures que podran autodeterminar-se cercant la seva felicitat. El món cada cop s'explicarà menys en termes d'estat, nació, sobirans i cada cop s'explicarà més en termes de dignitat de la persona. Ja estem molt lluny segurament, però aquesta revolució conceptual jurídica comença en aquest moment, en 1945, i com a reacció per les barbàries viscudes durant la Segona Guerra Mundial, especialment pel genocidi jueu. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Santi. El següent membre que intervé en aquest col·loqui és el senyor Francesc Andreu Les Corts, que n'hi hauria prou amb dir que és soci molt actiu del Centre de Lectura i que ha ocupat sovint aquesta tribuna de l'entitat i que ens ha apropat a la cultura jueva des de la divulgació, des de la direcció, però sempre des de l'autoritat que otorga l'estudi, la investigació i el coneixement. Fa poc, el dia 6 de febrer, va parlar de l'infern de Mauthausen i fa dos dies dels judeixants dels Països Catalans i indirectament van veure l'actuació també de la Inquisició. Professionalment és professor de l'Institut Domènec i Montaner de Reus i és professor de cultura hebrea de la Universitat Rovira i Virgili. Ell és president de l'Associació de Relacions Culturals de Catalunya i Israel. Quan vulguis. Molt bé, bona tarda. Primer felicitar el senyor Santiago Castellà, m'ha encantat el que ha dit. És enfocat d'una manera que normalment jo no l'havia vist i m'ha agradat molt, gràcies. Jo parlaré una mica del genocidi, aquest terme genocidi que a la legislació que contempla el primer judici de Nuremberg existeix el concepte però encara no figura la paraula com tal, se parla de crims contra la humanitat, per tant és una paraula nova com ja hem comentat a la taula. Tot i que sigui aquest mot recent, sempre hi ha hagut genocidis. I per tant, jo crec que cal recordar el que va passar a les conquestes colonials, el que va, de les Índies o l'Amèrica del Nord, posteriorment el que va passar amb els armenis, amb els turcs, especialment en l'any 1915-1918. Ha quedat molt oblidat el que va passar al Congo belga amb el rei Leopold II de Bèlgica,
final del segle XIX, amb gairebé 8 milions de persones, però la meva part és parlar una mica de l'Holocaust. L'Holocaust és un genocidi, però té les seves característiques, unes característiques pròpies que s'ha produït per primera vegada a la història, que esperem que no es produeixi mai més, i que ha afectat als perseguidors, als perseguits, perquè molts d'aquests perseguidors després han tingut remordiments i ha sigut un... Durant molts anys han anat sortint persones que diuen com ha estat possible que jo hagi fet el que he fet. Ha posat en entredit els fonaments del progrés moral, evidenciant de sobte la nul·la influència de l'educació i civilització que creiem sòlida, cimentada en la influència de la religió cristiana. Com deien abans, tot pels aires, tot desapareix. Per què? Perquè l'Europa més avançada intel·lectualment, culturalment, Alemanya, es permet crear un intent d'extermini massiu total, no només d'una minoria, ja ho hem comentat abans, d'altres minories, de forma sistemàtica, planificada, organitzada des dels despatxos ministerials, amb recolzaments importantíssims dels mitjans oficials, educatius, culturals, propagandístics, militars i fins i tot els homes de ciència. Tothom li donava cobertura a l'Holocaust. Jo crec que el primer punt en què vull entrar és que utilitzar el terme nazi, holocaust i genocidi fora de context, jo crec que hem de ser molt beligerants. Darrerament s'està utilitzant amb una certa alegria, entre cometes, els termes nazi i holocaust com insult, com desqualificació, no, perdoneu-me, nazi, holocaust, genocidi, s'ha de ser molt curós, perquè no estem parlant de tonteries o de trivialitats, és un tema molt seriós. Per tant, crido a la reflexió de que a vegades assumim, llegim amb tranquil·litat de com se parla de l'holocaust amb una alegria, amb un genocidi, quan realment no estem parlant de genocidis, ni d'holocaust, ni de nazis. Recordar també, com vam fer fa un temps, que el genocidi, aquest, l'holocaust, les víctimes, sí, preferencialment van ser els jueus, però també els testimonis de Jehovà, vam parlar fa poc temps, com comentàvem, de republicans, que també van ser perseguits, els gitans, els eslaus, els moldaus, els ucranians, els comunistes, els socialdemòcrates, els opositors alemanys, els capellans alemanys que veien que jo no podia ser, també les persones que tenien algun tipus de diminució, tothom que no entrava dintre d'aquest món ideal era exterminat, sense contemplació. I déu-n'hi-do el disbarat que va passar aquí a Europa, a la nostra Europa. Jo vull parlar també, en segon lloc, una mica, jo no sóc jueu, però tinc molts amics jueus i he viatjat molt a Israel, i m'ha interessat molt l'impacte que ha tingut a les persones, a nivell general, filosòfic, i a les persones, l'Holocaust. La major part de les persones jueves parlen d'una crisi religiosa i una decepció tremenda. Fossin practicants o no fossin practicants, Déu meu, si existeix el meu Déu, si som el poble escollit, que ha passat aquí? I la religiositat jueva clàssica dels jueus eskenazim i sefardí, doncs desapareix. De fet, la creació de l'Estat d'Israel, com comentàvem fa pocs dies, és obra fonamentalment de persones d'esquerres, de comunistes, que el seu concepte religiós és molt reduït i que han sofert, i si ja ho era abans, després de l'Holocaust encara més. Aquí van portar al centre de lectura el doctor Jaime Vándor, un supervivent de l'Holocaust que havia viscut a Budapest, i ell sempre explicava el mateix. Després de l'Holocaust no em queda cap argument per justificar la presència de la divinitat, i per tant, com ell, molts jueus. A més, amb un poble que havia intentat, de veritat, integrar-se a Europa. Havia sortit del gueto, havia intentat entrar
dintre les societats europees, la francesa, l'alemana, pensem que, se sobreviu a l'Holocaust moltes persones que van a, Israel, la seva llengua materna és l'alemany, la seva cultura és alemana, se senten alemans. I a lo millor el seu pare, el seu avi, era jueu. Llavors és un cop molt, fort per a l'integració dels, jueus que ho havien intentat. Hi ha una tesi doctoral que sempre convido a, llegir, que està publicada en castellà i en català, que parla d'aquest intent de, molts alemanys de religió jueva o d'origen jueus d'integrar-se, que els porta fins i tot amb aquesta tesi de títol Los soldados judíos de Hitler, que van lluitar amb el Reich durant la Segona Guerra Mundial, que van demanar permís i Hitler firmava certificats. I aquí parlem de soldats, parlem de generals, parlem d'almirals, parlem de moltes persones que tenien un avi jueu i evidentment doncs, eren un quart jueus, però ells se sentien profundament alemany i volien lluitar per Alemany i van lluitar per l'Alemanya nazi. I tenien un certificat que deia ets un quart de jueu, però és que ells se sentien alemans, se sentien europeus i van rebre doncs, una bufetada tremenda a la integració. Jo crec que és molt interessant, torno a repetir, tot aquest món nou que apareix després del genocidi, jo crec que no hem reflexionat prou, crec que és molt interessant perquè el món no se pot quedar de la mateixa manera. La bufetada a la integració d'una minoria com la minoria jueva és, espectacular, i mirem el que passa. El poble jueu, els pocs que queden a Europa, després del 1945 els hi queda clara una cosa, que Europa no és un lloc on puguin viure, que no els volen. Hem tingut un genocidi, hem tingut l'Holocaust, moltes famílies tornen a Polònia i són assassinades pels seus veïns polonesos. És que no els volen ni els supervivents dels camps d'extermini. I d'aquesta manera només queden dos camins a les persones de religió jueva o de cultura jueva, de tradició, o marxar a Estats Units, o marxar a Palestina o Israel, com li vulgueu dir. No tinc cap problema amb la denominació. Però és que no aprenem res, perquè l'any 48, tres anys després, s'intenta perpetrar un altre genocidi. Tres anys després, els 700 o 800 mil jueus que hi ha a Palestina o Israel, quan les Nacions Unides declaren que aquell territori s'hi divideix en dos, els dies següents tenen tots els països del voltant que els ataquen. Però els ataquen amb una idea d'eliminar-los, fer-los fora i exterminar-los. Què va, ha canviat? Ha canviat el nostre món. Tenim l'Orient Mitjà que el tenim aquí. Segurament, si no hi hagués hagut un holocaust, doncs Orient Mitjà seria diferent, no seria tan convuls. Pues, tenim una empremta de lo que va ser l'holocaust, perquè moltes persones van creure que l'únic lloc del món on podien viure era allà, a Orient Mitjà, i encara lo arrosseguem això. Per tant, el que diuen molts jueus, que mai més a cap poble li passi una cosa semblant. Moltes gràcies. Gràcies. El següent és el, senyor Rubén Viñuales Elías. És llicenciat en Dret per la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona i va cursar l'Escola Jurídica en el Col·legi d'Advocats de Tarragona. Participa com a ponent en diferents cursos, seminaris i formacions sobre el dret a l'Il·lustre Col·legi d'Advocats de Tarragona. Ha exercit d'advocat a la Creu Roja, d'assessor jurídic a l'Ajuntament de Salou i actualment és advocat per compte per la privada i professor de Dret Internacional Privat a la Universitat Rovira i Virgili. Com vulguis. Moltes gràcies a tots. Primer, agrair la invitació i sobretot al costat de dos ponents d'aquest prestigi, per mi és, tot un honor. El, company deia que al final era un tema de sobirania dels estats. El gran canvi que va haver i que va produir l'Holocaust, que va produir
arribar l'ésser humà a la fita de deshumanització més gran que havíem vist mai a la història, és el que va provocar aquesta consciència, aquesta percepció dels estats de que això sols no ho podien controlar i que deia fets que superen les fronteres. Per això el tema de la dignitat humana és tan important. En la Constitució espanyola està tipificada a l'article 10 i és un dret inalienable, és un dret que no et poden treure, perquè és un dret que tenim tots pel mer fet de ser éssers humans. I haig de tornar a incidir, perquè jo el que faré serà explicar sobretot a nivell de jurisdicció com s'ha regulat a posteriori de la Segona Guerra Mundial la defensa i persecució de la vulneració dels genocidis i altres vulneració de drets humans al món. Hem de veure que l'Alemanya nazi, i no només Alemanya, també Hongria i altres països també que van ser col·laboradors, Àustria, etc., van sistematitzar l'assassinat d'éssers humans. Jo sempre recordo un dels jerarques nazis, Himmler, que va ser el gran ideari de la solució final, d'aquesta solució per acabar el que ells deien el problema jueu, que van anar perfeccionant el sistema d'assassinar persones. El primer ho feien amb un sistema que era, doncs els donaven, i a Ucrània ho van practicar molt, i va ser Ucrània on el mateix Himmler ho va veure en directe i va intentar idear un altre sistema perquè creia que era molt bàrbar. Això és una cosa que sempre m'ha resultat molt curiosa, que ells ordenaven aquests homicidis en massa, però ells no volien participar. Això sempre psicològicament m'ha fet pensar com l'ésser humà pot arribar a ordenar una cosa, saber què es fa, però no ho vol fer ell. És una cosa que no em deixa de sobtar. El primer els donaven una pala perquè anessin a fer el forat, el mateix forat on ells serien assassinats, i els disparaven. Després van veure que era molt lent, van fer amb fosses més grans per tal de poder fer-ho més ràpid, però també era lent. Després van idear el tema dels wagon gas, que eren camions que tenien un sistema que el tub d'escapament estava connectat a l'interior i els mataven d'aquesta manera, ofegant-los tampoc, els hi semblava suficientment veloç per tal d'assassinar a totes les persones que volien fer, i van arribar al tema de les càmeres de gas i els crematoris. Aquest procés, quan ja es va descobrir per part també de les tropes soviètiques a mesura que anaven avançant i de les tropes d'Estats Units i angleses i etc., els aliats, van veure que l'ésser humà havia arribat a uns nivells d'odi pel mer fet de temes racials, de temes religiosos o simplement de temes ideològics o polítics que havien de buscar una solució. Llavors trobem que quan ja decideixen intentar de regular aquests tribunals per la defensa en caràcter internacional dels drets humans, es va fer el Tribunal Europeu dels Drets Humans, que és de l'any 1959, el Conveni de Roma de 4 de novembre de 1950 és l'instrument que utilitzen per tal de protegir aquests drets humans, formen els estats de part del conveni. Però el que més me sorprèn, i ho ha avançat el senyor Castellà, és que l'acord penal internacional, que sembla que ha estat tota la vida, i que en la resolució de les Nacions Unides de 260 de 9 de desembre de 1948 és quan ja es comença a parlar de que seria necessària aquest acord penal internacional, curiosament fins l'any 2002, a l'1 de juliol, no entra en vigor l'acord penal internacional. Sí que hi ha hagut tribunals penals internacionals ad hoc pel tema de Iugoslàvia i Ruanda, això sí que és cert, però l'acord penal internacional com a tal fins a l'1 de juliol del 2002 no existia. No existia. I no oblidem, l'any 48 ja es va començar a parlar que això s'havia de fer. I quins problemes va haver en aquest camí, en aquest íter? Si em permeten, primer sí que llegiré literalment de la resolució 260 de 9 de novembre de 1948. L'Assemblea General afirmó que en todos los periodos de la historia el genocidio ha infligido grandes pérdidas a la humanidad y está convencida de que para liberar a la humanidad de un flagelo tan odioso se necesita la cooperación internacional. Això a col·lació de lo que deia el senyor Castellà. Debido a esto, se adoptó la Convención sobre la Prevención y Sanción del Delito de Genocidio. Després d'aquesta, es va crear la comissió, i la comissió va establir que seria necessari aquest acord penal internacional, però arribem
en què el comitè va preparar un projecte d'estatut a l'any 1951 que va ser revisat a l'any 1953. Però l'Assemblea General va decidir aturar-ho tot perquè no es posaven d'acord amb la definició del terme agressió. És a dir, fins i tot amb una ressaca d'un horror que havia comès l'ésser humà respecte a altres éssers humans sense ningú tipus de motiu, tot i així no, ho van aturar perquè no es posaven d'acord amb el terme, la definició del terme agressió. Sí que és veritat que es va prendre sistemàticament, no, aquesta voluntat de crear l'acord penal internacional, però què succeeix? El 1992 l'Assemblea General va sol·licitar aquesta comissió de dret internacional per la preparació del projecte de l'Estatut d'un acord penal internacional, però l'any 1993 ens trobem amb els crims de l'ésser humanità i de genocidi de Iugoslàvia. A Iugoslàvia llavors es va crear el Tribunal Penal Internacional per la ex-Iugoslàvia. A data de... Això va ser per una resolució 780 de l'any 1992, perquè es van infringir múltiples articles de la Convenció de Ginebra, sobretot lleis i usos aplicables a conflictes armats, crimen de genocidio i crimen de lesa humanità. A data de novembre del 2007 hi va haver 108 procediments conclosos en aquest tribunal, 52 acusats sentenciats, 7 absolts, 36 morts o bé acusació retirada i 13 que es van remetre a jurisdiccions nacionals. No oblidem que, igual que els judicis de Nuremberg i de Tòquio, la majoria de persones al·legaven que ells estaven simplement obeïen ordres. Aquest és un dels altres elements que com a éssers humans, com a ciutadans, ens hem de plantejar. Hem d'obeir sempre? Simplement perquè ho diguin, hem de dir, encara que vagi contra la nostra consciència, en aquest cas, una cosa tan horrenda com és assassinar a un altre ésser humà, hem d'obeir? I tots ho deien, i és més, en la majoria de vegades, si es va poder demostrar que només rebies ordres, molts van quedar absolts. És impensable que amb els crims que va haver a l'antiga República de Iugoslàvia només hi hagués 52 acusats sentenciats. És algú lògic i notori que realment hi va haver molta més gent que va cometre actes que serien sancionables. Però al final això és el que hem de començar a pensar. I aquest tipus d'acte el que ens ha de servir és precisament per això. Com pot ser que es repeteixi a Europa, de nou a Europa, es repeteixi un acte com aquest quan feia 40 anys havia succeït l'Holocaust? Els quatre principals responsables van ser Ratko Mladic, Karadzic, Hadzic i Suplanin. Però és que això no va ser un fet aïllat al món. També van trobar i s'ha de crear el 1994 per resolució 955 del Consell de Seguretat de les Nacions Unides el Tribunal Penal Internacional per a Ruanda. Més de 10.000 persones jutjades. I aquí és molt important el tema del principi de justícia universal. Han de pensar vostès que, per exemple, aquí mateix, a Espanya, si, per exemple, hi ha mutilació genital femenina, ho fan normalment als seus països d'origen. Quan tornen aquí, si es detecta per part d'un metge, si no hi hagués aquest principi de justícia universal, no es podria jutjar, perquè és el fòrum delicte comiso. És a dir, on s'ha comès el delicte és on s'ha de jutjar, però allà no es jutjarà i no tindrien competència. Per això és important aquest principi de justícia universal fins i tot per coses com el tema de l'ablació, el tema de la mutilació genital femenina, que a vegades no som fins a cert punt conscients de lo important que és. I me permetran que acabi dient que, a part de la guerra que ja porta 6 anys a Síria, també tenim altres reptes al món que poden ser susceptibles o que estan succeint de genocidis en l'actualitat. Els jazidies a Iraq, els no sunnites sota el control de l'Estat Islàmic, los rohingya en Birmània, els caixines també a Birmània, els no musulmans a Nigèria controlada per Boko Haram, els musulmans i cristians a la República Centroafricana, i els Dinka i els Nuer al Sudan del Sur.
Moltes vegades això ens sona tan llunyà, ens sona que és una cosa que ens és tan aliena, i no és així. No és així. Ens pot passar a tots. Ningú pensava, després de la Primera Guerra Mundial, que van morir milions de persones també, ningú pensava que succeiria amb aquell nivell d'atrocitat la Segona Guerra Mundial. I va succeir. I on va succeir? Països que suposadament eren el centre de la cultura, el centre de la raó. Doncs aquell mateix poble va ser el que va obeir i va girar el cap i va permetre i fins i tot hi va participar en actes com l'Holocaust jueu. Per això aquests actes són tan importants i ho agraïm moltíssim, perquè són essencials, perquè no ho oblidem, perquè hem de recordar i sobretot hem d'explicar-ho als més joves. El dia que donem per fets els nostres drets, els comencem a perdre. Moltes gràcies als tres, encara que hagi marxat, però bueno, no ho sé si volen el col·loqui, però a mi m'agradaria, en tot cas, potser si hi ha algú que vulgui fer una pregunta o alguna intervenció, perfecte. Passem. És igual. Jo volia fer una pregunta, volen dir, el que estan fent, per exemple, ara a l'estat israelià amb els palestins no es pot considerar com un genocidi? El que estan fent, per exemple, Sí. Per aquí és la pregunta. Sí, sí. Per la taula, per qui sigui. Bueno, potser seria més l'Andreu. No? El concepte de genocidi és un concepte molt, molt concret que el tenim a l'article 2 de la Convenció, que va elaborar un jurista, l'Enkim, un jueu que va fugir de Polònia i es va refugiar als Estats Units, i que amb el concepte que ell va fer amb una obra jurídica impressionant, de les més valuoses que hi ha després de la Segona Guerra Mundial, un ampli comitè de Nacions Unides, de la International Law Commission, de la Comissió de Dret Internacional, va estar molt de temps treballant intensament i al final va sortir aquesta idea que teniu a la pantalla, de que s'entén per genocidi cualquiera de los actos mencionados a continuación cometidos con la intención de destruir total o parcialmente a un grupo nacional, étnico, racial o religioso como tal. Matanza de los miembros del grupo, atentado grave contra la integridad física, sometimiento intencional a condiciones de existencia que hayan de acarrear su destrucción, medidas destinadas a impedir nacimientos en el seno del grupo, traslado forzoso de niños de un grupo a otro grupo. Por lo tanto, hi ha un element intencional determinant, que és la intenció de destruir total o parcialment a un grup nacional, ètnic, racial o religiós. Quan a Xile es va intentar incriminar Pinochet i el jutge Garzón va fer la crida perquè les autoritats de Londres entreguessin el jutge Garzón per poder ser jutjat a Espanya, un dels crims del que l'acusava era de genocidi, i una de les excuses que va utilitzar la jurisdicció britànica va ser dir: no és genocidi perquè no hi havia la intenció de destruir total o parcialment a un grup nacional, ètnic, racial o religiós. En aquells moments el jutge Garzón, i amb un equip de juristes, jo vaig col·laborar amb algun dels papers, es va intentar explicar la idea de l'autogenocidi, de que es podia anar contra el seu mateix estat i que no feia falta que fos un grup clarament nacional, ètnic, racial o religiós, però el que és cert és que la jurisprudència mai ho ha acceptat. Jo entenc que en el cas d'Israel hi ha violacions molt greus del dret internacional. Ho ha dit més d'un cop l'Assemblea General, diferents comitès que treballen en l'àmbit de drets humans. Hi ha molt greus violacions dels drets humans. Ho ha dit el Tribunal, la Cort Internacional de Justícia, quan ha parlat del tema del mur que s'estava construint. També és cert que a Israel hi ha una gran part de la població que no comparteix
aquestes actituds que fa el seu govern i que tenen a més no només llibertat per dir-ho, sinó també per presentar-se a eleccions i intentar canviar aquesta realitat. Però les violacions dels drets humans mai tenen excusa per motivacions polítiques. Una violació dels drets humans és una violació dels drets humans i és greu la faci qui la faci i es produeixi on es produeixi. Penso que tècnicament no és encertat qualificar els actes de violació dels drets humans que ha comès l'estat d'Israel com actes de genocidi. Que és encertat parlar d'actes de violació dels drets humans i que els propis tribunals d'Israel més d'un cop han condemnat autoritats israelianes per realitzar actes de violació dels drets humans. Però dic, tècnicament, pel concepte de genocidi no seria aplicable. I de fet, mai cap reivindicació feta per algun estat o per organismes de Nacions Unides ha utilitzat l'expressió genocidi per referir-se a activitats de l'estat d'Israel. No sé si vols afegir el... No, simplement a vegades hi ha percepcions subjectives, no?, que es poden tenir com a persona, i també abans l'altre ponent també com deia que a vegades aquestes paraules s'utilitzen sense el rigor que jurídicament fins i tot hi ha hagut grans experts i ja portem 60 anys també d'evolució, no?, i del món acadèmic ha pogut interpretar el terme de genocidi, i crec, igual que el senyor Castellà, que tècnicament no es podria incloure. Altra cosa és el tema de vulneració de drets humans, com deia el company. Bones tardes. Jo els vull fer una observació pràctica. Quan les Nacions Unides va decretar els drets humans, al mateix temps va donar a les nacions poderoses, com són Estats Units, Rússia, Xina, Anglaterra i França, el dret de veto. Què vol dir això? Això vol dir que aquestes nacions tenen el poder per anul·lar qualsevol decisió que es prengui. I ens trobem en casos molt curiosos. Jo li parlaré la meva experiència personal com a català o com a espanyol. Nosaltres, Espanya, vàrem patir, o estem patint potser encara indirectament, una dictadura franquista, col·laboradora del Hitler. I en el moment en què es va acabar la guerra, l'any 45, se suposava, segons paraules que es deien, que els imants de la llibertat, entre ells els Estats Units i tots els altres, el Franco tenia que deixar d'existir. Conseqüència, no sé el per què, va resultar que els Estats Units van perpetuar l'existència del franquisme, que havia portat una divisió sud, una col·laboració entre Alemanya i Espanya a la Guerra Civil, en fi, totes les conseqüències que va portar. A més, com a cas estrany, Rússia, aquests senyors comunistes que tan amants també de la llibertat i tot això, no van dir res, van acceptar-ho. I es va donar el cas curiós, això és història, senyors, que en un moment determinat els Estats Units decideixen que Espanya ha d'ingressar a les Nacions Unides. I els senyors comunistes, que tenen el dret a veto, accepten aquesta situació. És a dir, per a mi, en un principi, aquestes nacions ja van considerar que això era una comèdia, perquè en un moment determinat que els seus interessos, diguem-ne, econòmics, polítics, el que fos, ells podrien tallar tot el que els donés la gana. Per exemple, hi ha casos molt concrets. Un dia en sec van decidir les Nacions Unides de crear l'estat d'Israel. Molt bé, allí vivien una gent. Aquesta gent els han deixat sense pàtria. I en el moment
en què es considera, com vostè ha dit, que algunes activitats de l'actual govern d'Israel no s'ajunten als drets humans, els Estats Units posen el seu veto i la comèdia s'ha acabat. Jo, perdonin que els hi digui, però per a mi això ha estat una presa de pèl que han volgut muntar en tinglado amb unes apariències que verdaderament no la senten i verdaderament només procuren el seu benestar. Perdonin que sigui tan cru. Sí. Qualsevol organisme internacional d'aquest tipus, i en concret les Nacions Unides, és cert que pot rebre i ha rebut moltes crítiques, però la seva creació va ser el primer lloc on tots els països podien estar representats i d'alguna manera explicar al món la seva situació, les seves problemàtiques. És cert que el tema dels països que tenen dret a veto és un tema que, parlo personalment, me sembla que és injust. És injust. Per exemple, França va estar de regal allà, va ser més per rendes, no?, del passat, però és opinió personal, crec que el tema del dret a veto és molt injust, perquè al final fa països de primera, països de segona. El tema que parla de que no van, un cop va acabar la Segona Guerra Mundial, les tropes aliades no van continuar avançant per eliminar la dictadura de Franco, hem de pensar el context històric on ens trobem, és la Guerra Freda, va començar, el general Patton ja ho va dir, que havíem de continuar més enllà, que si no allò acabaria, i el propi Winston Churchill amb aquella conferència tan renombrada, no?, a la universitat, va dir això del telón de acero. En aquell context el que va passar va ser que van decidir que era millor una Espanya franquista que una Espanya comunista. Això és un tema que està molt, molt manit. I amb la visita d'Eisenhower l'any 1959 allò ja es va santificar. Allò ja sí que llavors tota la gent que teníem, bueno, jo no vaig néixer, però lògicament com persona que ha tingut la sort de néixer en democràcia, m'hi sento que ojalà hagués acabat aquella dictadura, ja es va santificar i s'ha acabat. Ja la gent va saber que això acabaria com va ser. I amb el tema de l'estat d'Israel també hem d'entendre el context. Abans també ho deia l'altre ponent, que quan els van alliberar dels camps d'extermini no els volien enlloc. Què fèiem amb aquells milions de persones que no els volien enlloc, que si tornaven on eren originaris els mataven? La idea que van trobar va ser, doncs, el que era l'antiga colònia anglesa de Palestina, doncs crear l'estat d'Israel, que potser no va ser la millor, o hi havia una altra, jo no ho sé, no ho sé. El que sí sé és que hi havia milions d'homes, de dones, de nens, que venien de patir un extermini, que havien salvat la vida de miracle i a més no podien tornar a casa seva. S'havia de trobar una solució i la solució que van trobar va ser que tornessin a aquell territori que històricament ells sentien com a seu. Sandy, sí. Jo crec que ja que deixar molt clar més que el cop d'estat que van donar il·legítimament en contra del jurament a la Constitució un grup de general va ser contra una Espanya, una república democràtica homologable a totes les democràcies, on el Partit Comunista mai va tenir masses escons, en el millor moment va tenir 4 o 5 escons i gran part de la tradició de l'esquerra espanyola era molt reàcia efectivament a la consideració del comunisme soviètic. Fernando de los Ríos va tornar escandalitzat de Rússia, publica el seu llibre Mi viaje a Rússia, on parla de l'entrevista que va tenir amb Lenin, i quan Lenin li va dir, bueno, ja veus que bé que estem aquí, li va dir, bueno, i la llibertat què? I Lenin li respon, llibertat per a què? I Fernando de los Ríos, amb molta interès, li diu, llibertat per a ser llibres, que és com dir llibertat per ser digne. No, efectivament, però jo crec que hi ha que entendre bé Nacions Unides, que hi hagi 5 països que són els 5 guanyadors de la guerra mundial, i és veritat que França es cola allí per tot el morro perquè França es va deixar ocupar sense oposar massa resistència, i els que van patir més en la resistència van ser els republicans espanyols, i els primers tancs que entren a alliberar París porten el nom de Guadalajara, de Cuenca, i amb la divisió del general de Creix entren els republicans espanyols, que van ser doblement represaliats, primer pel franquisme, després
pel nazisme i després per l'oblit. Nacions Unides, quan es crea amb aquestes cinc grans potències que tenen dret a vet, hi ha que entendre que només tenen dret a vet quan està en perill la pau i la seguretat internacionals. Només quan hi ha un assumpte del capítol 7è de la Carta de Nacions Unides, que són en aquelles situacions en les que està en perill la pau i la seguretat internacionals. És veritat que això és molt opinable i que pot ser molt ampli, però tot el desenvolupament dels drets humans l'ha impulsat l'Assemblea General de Nacions Unides, que té un principi preciós, que és el d'igualtat sobirana d'estats. Tots els estats, rics o pobres, grans o petits, amb armes nuclears o sense armes, amb exèrcit o sense exèrcit, tots els estats tenen un vot, per igual. Andorra té un vot, Luxemburgo té un vot, qualsevol país té un vot, igual que Xina i igual que Estats Units. I gràcies a això s'ha pogut avançar moltíssim. Nacions Unides es va plantejar que les tropes aliades entressin a alliberar Espanya de la dictadura feixista. I es va plantejar el que es va anomenar la qüestió espanyola en el Consell de Seguretat a proposta de Mèxic, que era l'estat que havia acollit el govern legítim de la República a l'exili gràcies a les accions d'una persona excepcional que després tornaré a anomenar, i acabo de publicar un article sobre la vida d'aquesta persona, de Pablo de Azcárate, que va organitzar el servei dels exiliats espanyols i que va aconseguir que molts arribessin a Mèxic o a altres punts d'Amèrica Llatina. Doncs bé, en aquell moment va ser tant la URSS com els Estats Units els que van decidir que això era una qüestió interna d'Espanya. I va començar aquest consens per dir, bueno, no ens fiquem ja més amb el tema d'Espanya i deixem que així continuï, i arribem a l'any 55 en què finalment se l'admet com a membre de Nacions Unides i es deixa de considerar com un estat enemic de Nacions Unides. I és principalment, com explicava el Rubén, per la intervenció d'Estats Units, que veu allò que Franco deia centinela d'Occidente, no? La darrera frontera per poder parar el comunisme si continuava avançant. I Estats Units, que havia lluitat molt contra el nazisme, al final de la guerra contracta molts nazis dintre de la CIA i col·labora moltíssim amb les repúbliques bàsiques, amb les forces de la SS que queden, per intentar lluitar contra el comunisme, i agafa l'obsessió contra el comunisme. Però és veritat que quan parlem d'Estats Units, igual que quan parlem d'Israel, tenim que pensar en quin govern. Per mi no és el mateix el govern de Clinton que el govern de Bush, no és el mateix el govern d'Obama que el govern de Donald Trump. I és molt important qui mana als Estats Units i és molt important qui mana a Israel. Nacions Unides l'any 49 decideix crear l'estat d'Israel i fa un pla de partició, i envia a un republicà socialista espanyol, el Pablo de Azcárate, l'envia com a primer governador de Jerusalem, i és el que té que garantir aquesta partició. I és la part palestina que es nega radicalment, i aquests palestins tradicionalment maltractats per la resta del món àrab, que havien patit moltíssima violència i que havien vist tota la seva vida amb invasions i amb robatoris del seu terreny agrícola, en aquell moment troben una estranya solidaritat d'un món que mai els havia fet massa cas. En totes les crítiques que puguem fer a l'estat d'Israel, jo sóc un defensor per davant de tot dels drets humans, però també sóc un defensor de l'estat d'Israel. En totes les crítiques que podem fer a l'estat d'Israel, a mi em diuen si vull viure a l'estat d'Israel o vull viure sota l'ISIS o en alguna de les repúbliques islàmiques, i no dubto que escolliria. I totes les exigències que fem i que estan molt ben fetes de que Israel compleixi amb els drets humans, jo també les faig pel que el món islàmic compleixi els drets humans. Perquè, entre altres coses, el canvi de religió en moltes parts del món islàmic està encara castigada amb pena de mort. Tenir una orientació sexual que sigui diferent a la de la genitalitat està penada amb pena de mort o en presó en molts països. La democràcia d'Israel és molt imperfecta, però a Israel encara, quan algun policia fa una barbaritat contra els palestins, encara va a judici i encara el condemna. És veritat que una condemna molt petita. És veritat que de seguida surt al carrer. És veritat que hi ha
palestins empresonats injustament i que han patit tortura. I o defensem a tot arreu els drets humans o tenim la batalla perduda. Jo vaig escriure un article que es titulava El mundo libre muere en Guantánamo. Els drets humans són inqüestionablement un avantatge pel tot el món. Qualsevol persona preferiria viure amb drets humans que amb violació de drets humans. Ningú escollirà ni la tortura, ni la discriminació de la dona, ni la imposició d'una religió. Ara bé, si tenim la hipocresia de que quan ens interessa defensem els drets humans i quan no ens interessa mirem cap a una altra banda, si permetem que passi lo de Guantánamo o permetem que es violin drets a Palestina i no diem res, al final aquest discurs dels drets humans no és creïble. I ens venen a dir, això dels drets humans és una construcció d'Occident per garantir la seva protecció. Quan li interessa, oh no, drets humans, hem de defensar el poble curt, dels pobres, dels atacs de l'Iraq, hem de defensar el que sigui, el repartiment d'ajuda humanitària a Àfrica, quan ens interessa molt bé, quan no ens interessa cap a una altra banda. Per això és tan important ser molt radical amb la defensa dels drets humans i per això jo sempre que em treuen el tema d'Israel dic, és veritat, hi ha violacions a l'estat d'Israel, però és molt veritat també que en tot el món islàmic s'estan produint violacions sistemàtiques dels drets humans i molta part de la gent que s'omple la boca parlant contra Israel mira cap a una altra banda. I això és molt greu. Hi havia una altra pregunta? Jo és que me sap greu que se'n vagi aquest senyor. Ja. És una miqueta més gran que jo. Jo també tinc bona memòria. I la bona memòria és de que el Franco, després de la Guerra Mundial a Espanya, els vehicles circulaven amb un mètode que es deia el gasògeno. Segurament que molts dels que estan aquí, excepte aquest senyor que s'ha anat, no se'n també, se'n recordeu? El gasògeno. Per què? Perquè Espanya no estava reconeguda i tenia una condició de país no democràtic. No van ser solament els responsables de la dita aïllament que es feia ja per ser o no ser feixistes o anticomunistes. El cop d'estat que es va donar en contra de la república va ser també patrocinat i es va declarar per la Santa Mare Iglesia Catòlica creuada nacional. I el generalíssim Franc era el vigilant que s'ha dit d'Occident, el salvaguarda de la cultura i de la religió. I el paper de la Iglesia, el paper de la Iglesia Catòlica, amb el tema del franquisme, també va tindre un paper molt important que mai, mai se li ha passat comptes d'aquest fet. I les conseqüències de la prolongació d'aquella dictadura patrocinada, indudablement, des del cardenal Segura i etcètera, no em vull estendre històricament, sinó també de les conseqüències. No? Jo crec que amb el tema dels drets humans, el que ha dit el doctor Castellà, jo dic que és el valor que s'han de posar en solfa. I jo sóc de la mateixa opinió. No m'agrada el que fa Israel, no m'agrada la política que fa Israel, no m'agrada els que estan governant a Israel, però separo molt bé de lo que és Israel, del conjunt de la població i de la cultura de la resta de països del seu entorn. Perquè a l'Extrem Orient o al Pròxim Orient, si hi ha un país que és democràtic, on existeixen les contradiccions i l'oposició, i on es fan manifestacions en contra del govern, és a Israel. I llàstima de que això estigui ocult, no es faci més publicació d'aquesta situació, amb tots els respectes als patiments que puguin tindre o que tenen, com que puguin tindre, no, o sigui, que tenen els palestins. Però ells mateixos també tenen un sistema no gens democràtic, perquè apliquen a l'assassinat els que estan en contra, com van fer, han fet públicament, assassinant a Gaza a les persones acusades lliurement
de col·laboracionistes amb Israel i públicament els han executat. Jo crec que això no és un exemple. I dit moltes gràcies. Sí, efectivament, alguna de les coses que has dit encaixa molt bé amb alguna de les coses que explicàvem. Quan Espanya franquista queda aïllada internacionalment, només Argentina enviava carn enllaunada l'aïllament de tots els països del món, l'estratègia que va seguir Franco quan ja es va donar que els alemanys perdien la guerra i fa dimitir a Serrano Súñer com a ministre d'Afers Exteriors i tot el bloc més germanòfil dintre de la falange, tot el bloc d'una tradició més holsista, que diria, més vinculada a la tradició de Ramiro Ledesma i de les juntes d'ofensiva nacional sindicalista, etc., queda més marginada i agafa una tradició més cristiana, humanista, i coincideix en part amb l'intent de sortir de l'aïllament internacional de la mà de l'Església Catòlica. I el que es proposa Franco és fer un concordat amb l'Església Catòlica i no ho aconsegueix fins l'any 49, està 9 anys intentant fer un concordat amb l'Església Catòlica. L'Església no tenia masses ganes de fer un concordat amb Franco. Per què? Perquè sortia molt escaldada. L'Església havia tingut unes relacions excel·lents amb Mussolini, havia fet l'any 29 els pactes de Letran que havia creat l'Estat Vaticà, havia beneït els tancs de Mussolini que marxaven cap a Abissínia, havia mirat cap a una altra banda durant el nazisme, havia fet un concordat amb l'Alemanya nazi, havia entregat els nazis a tota la democràcia cristiana amb molts creients de veritat que es van veure represaliats pel nazisme, i en aquell moment no li interessava massa aparèixer en la foto internacional al costat de Franco. Per això va acceptar fer un concordat a canvi de rebre molts privilegis, i Franco va entregar excepció d'impostos, fer-se càrrec l'estat del manteniment de tots els centres de culte, va entregar la indústria de l'ensenyament a mans de l'Església, va donar molts beneficis a l'Església perquè s'acceptés aquest concordat. I és just després de fer aquest concordat que els Estats Units accepten negociar amb el règim franquista i que acaben fent l'acord bilateral amb els Estats Units, que és el que treu definitivament Espanya de l'aïllament. I a l'any 55 és quan es deixa que Espanya entri a Nacions Unides. Però la resta de països europeus mantindran amb molta claretat el veto que Espanya no pot entrar dintre de les comunitats europees. I quan Franco i els ministres franquistes anaven a parlar amb la Unió Europea, amb la comunitat europea, però això no és un mercat, no podem venir a vendre i comprar, li diuen sí, sí, però és un mercat de gent decent, és un mercat de demòcrates, i per tant tu no pots entrar. I fins que no va morir Salazar i no va morir Franco, no es va poder començar a negociar l'ingrés a les comunitats europees, que el primer que ho va negociar, curiosament, i això no es recorda, va ser un ministre d'Adolfo Suárez, que es deia Eduard Ponset, i que ara s'ha fet famós per anunciar Pan Bimbo a la tele, i va ser el primer ministre que van tenir de les comunitats europees a Espanya. Alguna pregunta més? Bé, moltes gràcies als membres de la mesa. Només recordar que el dilluns, dia 20, hi ha alguna pregunta més? Ah, no, pensava que hi havia algú que deia alguna cosa. Que el dilluns, dia 20 de març, el dilluns que ve, a les 7 de la tarda, es farà la presentació aquí al centre del llibre El gran dolor del mundo, diarios de Francisco Candel. I queden tots vostès convidats a anar a la presentació. Moltes gràcies i bona nit.